Presentem el llibre Il·lustres valencians il·lustrats de Judit Coronado i Miguel Martí, que ha sigut publicat per Edicions de Drassana, per Drassana Edicions, i se presenta així a la fira del llibre de València, a la 50a edició. Però hi ha un llibre que ve en un premi a l'esquena ja, i això està molt bé, no? Debuteu, comenceu en un llibre i teniu la sort de que vos el premi. És el premi al llibre millor editat 2015 de la Generalitat Valenciana. Això és un èxit, no, Judit i Miguel? Sí, totalment, estem supercontents, no esperàvem alguna cosa així en el nostre primer projecte. De fet, no s'esperàvem en cap moment que anara a funcionar tan bé, i el premi ha sigut una guindeta que ens ha contentat molt. Judit posa les paraules i Miguel posa les imatges. Diga, Judit posa les imatges retòriques i Miguel posa les imatges visuals. Contem, què trobem així als budells d'este llibre? Qui són aquests il·lustres valencians il·lustrats? És una selecció de valencians i valencianes, sobretot que ens ha costat un poc més d'encontrar informació, perquè, però com tots sabem, vull dir, principis del segle XX i finals del segle XIX, doncs ho tenia un poc més difícil, sobretot per a poder fer la seva professió, no? Portar-la a... I res, ens ha costat un poc, però bueno, vam fer una selecció, són valencians i valencianes que han aportat moltíssim a la cultura i a l'art, i ja de tots els àmbits, des de la dansa, la música, escritura... Anem a ensenyar el llibre i anem a comentar, no? Comencem després dels iguals, tenim així a Josep Bernat i Baldoví, Com ha sigut el tractament d'imatge? Perquè és un tractament plàstic un tant especial, en tintes planes, molt geomètrics, buscant molt, i per a la banda molt expressius. Així tenim a Vicent Boix, el cronista. Com ha sigut el treball, Miguel? Jo, per la mà... Amàlia Fenollosa, una gran escriptora de Castelló, gran desconeguda. Sí, de fet, d'ella sols teníem un gravat. Sí, sí, sí. I ara que no m'has escoltat ningú, un gravat horrorós. El dibuix naix d'aquest gravat. Salvador Giner, fundador del Micalet. Els desconeixes tots, eh? Sí, home. Teodor Llorente. Sí, el Guastavino. Jo soc dissenyador gràfic, no? I a mi m'agrada sintetitzar molt les formes, igual que la identitat corporativa, no? I sempre m'ha agradat molt la il·lustració. Aleshores vaig inventar una idea de projecte en el que on volia aprendre, no? Volia aprendre que quins els valencians pels quals tenien que estar orgullosos, no? I va néixer la idea un poquet d'ahir, vaig fer com una xicoteta maqueta d'uns 50 personatges, i després ja van conèixer la Drassana, va entrar Judit, perquè jo no podia fer els textos, i ho ha fet superbé, juntament a l'editorial, i res, és un concepte un poc estrany. No, no sé, a vegades no sé com va néixer realment. La meva estimada Carmelina Sánchez Cotillas. No sé si li agradaria a Carmelina aquesta imatge. Ja era molt, li agradaria, ella era molt de... Era molt coqueta, saps? I cuidava molt la seva imatge. Conxalor de Castelló, una gran desconeguda, però una dona en una carrera novel·lística prou important, en els anys 60-50. Maria Benito, l'estimada Maria Benito, i sent Andrés Estellers, com sí, els grans, Gals, els família Gals, els tenen així, Vicent Ferrer i Monjo, Pura Arcos... Com ha estat la tria? Has dit que ha sigut dificultosa, però heu comptat també en un assessor un tant especial, un erudit. Sí, quan vam començar a fer la selecció va ser prou difícil perquè tenien que tindre un criteri per a poder seleccionar els personatges, i el criteri va ser que tenien que ser nascuts entre el segle XIX i XX. Més contemporanis, no? Més contemporanis, diguem. I vam fer una primera tria, i després Vicent Baidal ens va assessorar i bueno, ja vam fer els 95 que ja han quedat, encara que s'han quedat alguns fora, però bueno, és com, no estan tots els que són ni... Pari Turbi, la millor intèrpret de Collescas, sí. O José Turbi, Molt bé. Valencians universals, Carles Salvador, Vicent Miquel i Carcellera... Sí, després hi ha altres que no han sigut tan populars. Lucrecia Bori, la cantant d'òpera. Exacte.
I això, hem d'intentar rescatar alguns, per exemple, moltes dones que no estaven, no han tingut la possibilitat d'eixir a l'àmbit públic com els homes al principi del segle, per exemple, no? Sí. I ara ha sigut una tasca un poc d'investigació també buscant dones, perquè n'hi ha un 25% aproximadament. Sí, és un 20% més o menys de dones. Sí, sí, però molt poc. Però bueno... És el que diré, fem la història d'homes, realment. No és que no hi estagueren, sinó que no tenim informació. No és que no estagueren, sinó que no tenim informació sobre elles, tenim menys informació. Ha sigut un poc més difícil, però... És una història silenciada, la història de les dones, invisible, però s'arrescaten algunes que també el volen. Este és el primer projecte, un projecte premiadíssim, però ara ja feu tàndem, anem a veure més projectes endavant, anem a portar... Sí que volem intentar treure-li tot el suc possible a aquest projecte, però ens agradaria poder aventurar-nos en un altre projecte, que cadascú té la seva feina i al final és un poc per amor a la cultura, això, no? Però sí, sí, que algun segon pas tenim que donar en una història semblant d'això, o rescatar la cultura, també molt enfocada a València, no? I a més, jo crec que després de el que han gaudit fent el llibre, hem après moltíssim, jo crec que això sí que ens ha com, no? Buscat un poc com la curiositat, tenim un poc ara curiositat per fer alguna cosa més d'aixina i disfrutar del treball. Judit Coronado, Miguel Martí, Il·lustres Valencians Il·lustrats, premi al millor llibre il·lustrat del 2015 de la Generalitat Valenciana, publicat per Drassana. Ha estat un plaer presentar aquest llibre així a la Fira del Llibre de València i molt d'èxit en este llibre i en els que vindran, perquè segur que vindrà pront un altre. Moltes gràcies.